La demanda pel segle XX ve de la mancança que hi ha d'espais d'ús comunitari al barri, ve també del descobrir que era un espai que havia estat una cooperativa obrera del barri i que havia caigut en mans privades de manera fraudulenta amb l'estafa dels antics socis cooperativistes. Aquesta campanya pel segle XX s'engloba en general en la lluita pel barri perquè la Barceloneta pugui continuar sent un barri popular i no doncs, una mena de gran apartament turístic. El segle XX arrenca com a mínim des de l'any 2006 i la resposta ha sigut sempre ignorar-nos. Mai se'ns havia fet cas fins que es va produir l'incendi el passat 29 de desembre. A partir de l'incendi, que es fa un comunicat, ens reunim moltes associacions del barri i es va fer un front comú que fins ara no havia sigut possible. Al districte ens deien cada cop que reclamàvem què passava amb el segle XX amb la propietat, ens deien, ah, no, és que no sabem qui és la propietat, no sé... I en canvi, per altra banda, l'11 de gener, que hi va haver una acció amb més de 200 persones reclamant el segle XX pel barri després de l'incendi, la propietat van tenir la poca vergonya de presentar-se aquí i dir que feia un any que estaven parlant amb districte, de què farien aquí i què no farien, mentre el districte ens estava dient que no sabien qui eren la propietat. Sí, a nosaltres ens encantaria que aquí doncs, es creés un Ateneu cooperatiu, un espai pel barri, com estan fent ara l'Ateneu cooperatiu La Base, el Poble Sec, com s'està fent a Can Batlló, com s'està fent a la Flor de Maig, com tants altres espais que estan recuperant la manera de fer cooperatista i no en va, s'està fent molta investigació de què van ser les cooperatives obreres d'abans de la guerra, o com un intent d'alternativa al capitalisme aquí i ara, i com a espai de trobada entre veïns, entre iguals, i bueno, dependrà de la força col·lectiva que es creï el barri, dels recursos que es puguin aconseguir per rehabilitar l'espai, perquè això costarà Déu-n'hi-do, i bueno, estem molt il·lusionats.